veus segurs? Si és la Maru entrada al territori enemic! Esclar, què et pensaves? Crec que no s'ho esperen que un grup tan petit com el nostre els desafiï. Ens aprofitarem d'això. Anem! Sí! Però què passa? Intrusos al sector RP2. Intrusos al sector RP2. Alto! Alto o us matarem! Som-hi, nois! Som-hi! Ah, nois, seran dos en baldo! Escolteu, no ens podem separar. Només podrem arribar a la nau capitana si ens cobrim entre nosaltres, d'acord? D'acord, Giro! Aprofiteu ara, nois! Manipuladors! Activeu els canons antiombres. Xu, has vingut. L'enemic va directe cap a la nau principal. Un atac frontal amb un grup tan reduït és molt arriscat. Com ho veus, Furioso? Un pèl esbojarrat, no? Però deuen tenir algun objectiu. Jo me n'encarrego. Així farà servir allò? L'enemic és el drac blau, oi? És el millor adversari que puc tenir. El drac blau. Càrrega d'energia completada. Objectiu, 3 ombres que s'aproximen. Per què no dispares? És que l'objectiu no para de moure's, senyor. És igual, dispara! Sí, senyor. Trionat, alto al cockpit de noves ordres. És en Furioso. Ha arribat l'hora que els cavallers entrin en acció. Endavant! Ostres! La nau capitana se'ns escapa! Que en Xu continuï sol endavant. Els altres ens quedarem per cobrir-lo. Entesos! Però, nois, Xu, no et quedis quiet! Ves a veure la prímula! d'acord, doncs! Drac blau, som-hi ara! D'acord. Va, Xu, Atura la manuguerra! Sí. Ei, res de disparar a la babalà. Recorda que només pots disparar una vegada. Encara que la manejabilitat no té res a veure amb la de la gran tortuga. Drac blau, ja pots dir adéu. Maru, vigila! Tigre sabre! és una arma antiombres! Maleïts! Jo confio en això, ho sents? I estic convençuda que ell sabrà trobar la manera. No pensaves el mateix, tu també, abans? Dispara! Sí, senyor. Buque! Corre, Xu! Nosaltres ja ens empescarem alguna cosa! Ara que els... Drac blau! Dispareu! Sobretot no deixeu que s'acosti a la nau! Drac blau! Estàs bé? Calla! Som-hi! Que no s'escapin! Va, fort!
facis! Molt bé. No puc. Shu! Prímula! Prímula! La guerra! Si no fem alguna cosa per aturar la guerra amb en Loki... Vermilion! No està gens bé, dama Prímula, això de divertir-se amb aquest noi. Qui ets tu? Ets en Shu, oi? El noi manipulador del drac blau. I jo sóc en Vermilion, el cap dels cavallers de la Brigada Blanca. Deixeu córrer la guerra amb en Loki, però que no veieu que és l'últim que vol la Prímula? A mi no em diguis què de fer, ja et pots preparar per morir. Per morir, has dit? Et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.